Marina. Moltes gràcies a totes per ser aquí avui. Amb mi estareu una horeta i llavors m'agradaria que anéssim passant per diferents aspectes importants que refereixen a la comunicació virtual, en la que totes i tots ens estem començant a acostumar i que ens estem habituant a les ditxoses pantalles, però que també ens van molt bé per fer formacions com aquesta, on jo ara estic a Barcelona i vosaltres no. Llavors, també hem de veure els avantatges de compartir coneixement i estar a quilòmetres de distància. Per tant, està molt bé, està molt bé. Com us deia la Marina, m'interessa moltíssim tot el que és la comunicació oral i, evidentment, també estic fent el doctorat amb aquests temes, amb comunicació oral i relacionada amb la virtualitat. I bé, sobretot treballo amb nois i noies de secundària, de batxillerat, que ja tenen el tema del treball de recerca molt en ment i com veure si la realitat virtual ajuda a entrenar-nos en un públic que evidentment no existeix, però que ens genera aquesta sensació com si fossin, i per tant aquells nervis que tenim davant d'un públic real que no tenim potser a casa sols i soles quan estem assajant una presentació, que estem amb el gat per aquí, amb el llit aquí al costat i amb la roba desendreçada, doncs com generar aquesta sensació i que, per tant, després, quan ens enfrontem a un públic real, tinguem bastant après aquesta sensació i això ens ajudi a l'hora de fer les presentacions. Això seria el meu camp d'estudi. Molt bé, doncs entrem en acció, si us sembla. Com us deia la Marina, si en algun moment de la xerrada dieu, ostres, que tinc un dubte, això no ho acabo d'entendre o no sé, el que sigui, doncs que pugueu interrompre amb el micròfon. Si dieu, mira, jo m'espero i faig la pregunta o el comentari al final, doncs ho fem al final i com vulgueu. Però que si us ve la inquietud aquella, que no us faci res interrompre. D'acord? Molt bé, doncs som-hi! Deixeu-me compartir això d'aquí. Disculpeu que amb el Meet no hi estic tan avesada com amb algun altre programa, però ho aconseguiré. Ara. Molt bé. Doncs fixeu-vos, estem en aquest món entre la virtualitat, la presencialitat i ara també aquests moments híbrids que segurament algunes de vosaltres us heu trobat i jo personalment no m'he trobat amb el model híbrid, però entenc, m'imagino que ha de ser el més complicat de fer servir, aquest model híbrid. Però bé, entenem la virtualitat i m'agradaria que ens fixéssim en algunes de les limitacions que té aquesta virtualitat. A mi se'n me n'ocorren algunes, a veure si vosaltres també ho penseu, però les limitacions que potser serien les més difícils a vegades de gestionar o les que ens hem anat trobant ara i que han dit, ostres, això com es fa? Us dic el que per mi són. Per mi, per exemple, és el fet de no veure sempre tothom, no sempre veure el meu públic i, per tant, no sempre ser capaç de gestionar què està passant a l'aula, què està passant a la formació, a la sessió i, per tant, redirigir, veure cap on tira la cosa perquè en determinats moments veiem que hi ha una energia, una actitud que és potser una tendència a l'aula i que ens fa prendre una decisió que va molt relacionada amb la nostra flexibilitat. Quan flexibles som a l'hora de fer una classe, de fer una formació i, per tant, soc flexible perquè m'estic adaptant també al que m'està demanant el públic, les persones participants en la sessió. Per què és important això? Doncs perquè nosaltres potser podem haver fet tot un ordre de com una organització, de com ens agradaria que fos la sessió, de què explicarem, de quins són els nostres objectius, però no sempre això, ja ho sabeu
millor que jo, no sempre això va de la mà amb el que passa en realitat a l'aula, ja sigui virtual o sigui presencial, no? Llavors, de quina manera podem tenir aquell pla B o podem adaptar-nos i dir, mira, jo aquí ara anava a plantejar aquesta activitat, però veig que les persones que estan aquí davant no estan amb no els veig amb l'esma o ha sortit una pregunta i aquesta pregunta fa que haguem de tirar per un altre costat, no? Doncs aquesta flexibilitat és molt important i ara l'hem de tenir tot i no estar veient totes les cares de la gent i també recordant que no sempre, també és veritat, que no sempre que veiem una cara, que veiem unes cares, vol dir que ens estiguin donant tota la informació que ens agradaria tenir. Perquè jo puc estar sentint, però estar pensant en què faré després per sopar. Sí? Per tant, de quina manera som capaces d'anar llegint què està passant, tot i tenir aquesta limitació, i en segons quin programa, de no poder estar veient la gent, si estem compartint una presentació, per exemple, i, per tant, bé, potser no tothom encén les càmeres, què fem amb això? Per què no les encenen? Que també ho puguem preguntar directament, com és que no les enceneu, què està passant? I també afavorir, dir a la gent que quan encenem les càmeres, quan ens veiem les cares, això fomenta també que hi hagi una energia diferent, de que comencem a veure qui hi ha darrere d'aquestes càmeres i, per tant, qui són aquests altres amb qui estem compartint un temps i un espai virtual al final. D'acord? Després, una altra de les preocupacions que hi ha amb el tema de la virtualitat és precisament això que acabem de dir fa un moment amb la Marina, com gestionem aquesta participació. Si algú té una pregunta, la podrà fer. Per quin canal la farà? Que aquest és l'altre. Jo puc estar dient bona tarda oralment i hi ha persones que responen a aquest bona tarda per escrit. I això no ens havia passat, em sembla que mai, no? Que normalment quan tenim un canal, aquell és el canal que fem servir tant d'emetre com de reaccionar a aquella emissió. Però aquí ara és diferent, no? Llavors, aquí també és molt interessant perquè també veiem que hi ha persones que oralment no són tan atrevides com d'altres, però que, en canvi, a nivell escrit, sí que s'hi atreveixen més. I que, per tant, aquest canal escrit també afavoreix que persones que abans no xerraven a la classe ara puguin participar i se sentin més còmodes. Per tant, això ho hem de tenir en compte. Després, el tema del feedback o de la retroalimentació. Com dono aquesta retroalimentació quan algú està fent una pràctica, si l'està fent al moment, com faig aquesta retroalimentació, com me la fan a mi, perquè també és interessant saber els nostres participants com s'han sentit a la sessió, què han trobat a faltar, què han vist que els ha ajudat a fomentar la participació en d'altres sessions. Per tant, tota aquesta gestió també de la retroalimentació és molt important també de veure de quina manera ho fem, com operem amb això. I que a l'hora de preparar les sessions puguem tenir això també molt en compte. De quina manera faré participar a tothom o a la majoria de la gent. Important, i ara ja passo al tema que ve ara, que és, ostres, i jo com surto a la càmera? Com preparo jo el fet que se'm vegi a mi davant de la càmera? Doncs anem a veure com gestionem aquest espai virtual. Molt important, la il·luminació. Com se'ns veu? En un moment com aquest, en què estem amb la virtualitat i que vosaltres també feu formacions virtuals, ja veieu que podem estar comunicant amb tot el cos, perquè ja sabeu que comuniquem amb tot el cos, però no es veu tot el cos, igual que se'ns veia abans quan pujàvem a una tarima o pujàvem, encara que no pugéssim, però estàvem allà davant de la classe i se'ns veia tot el cos. Avantatge, ostres, que ara no se'm veu tot el cos i, per tant, no em fa tanta vergonya o potser no pateixo com patia abans perquè estava molt exposat, molt exposada. Però, esclar, també això té alguns punts en contra nostra i és, per exemple, què ensenyo, què entra dins del quadre aquest en el que surto jo.
Ara ens estan enregistrant, això també és una altra història, no? Que abans no passava tant, abans no enregistràvem tot tant, no anàvem amb les càmeres, vinga, avui enregistrem això. Per tant, què passa? Doncs que el que estem fent avui, quan jo m'ho miri d'aquí uns dies, si és que m'ho miro, però si en algun moment ho rebo, ostres, veure'm a mi en un context diferent i amb la càmera i mirant només en aquesta càmera que tinc davant, doncs és difícil, no? Bé, doncs necessitem això, una molt bona il·luminació que ens vingui de davant o que ens vingui de posició zenital, sí, de dalt, però si heu de parlar vosaltres, que no sigui una llum que vingui de darrere vostra, que per tant faci un contrallum que no se us vegi. Necessitem que se'ns vegi bé, que se'ns llegeixi tot, sí? Perquè no tothom aprèn de la mateixa manera, no tothom té les mateixes capacitats a nivell de com aprèn i de què necessita. Necessitem tot el que sigui possible del nostre cos per comunicar i perquè se'ns vegi bé i se'ns entengui bé. D'acord? Per tant, una bona il·luminació és molt important. El fons de darrere, que sigui, és el recomanat, que sigui el més llis possible, el més neutre possible, de manera que això no generi distraccions. Igual que amb la vestimenta, que no anem amb mil estampats i coses que distreguin l'atenció. Que això ja formaria part de la nostra imatge. I molt important també que els meus ulls estiguin a l'alçada de la càmera, el més possible, que si dieu, ostres, que això ho trobo molt difícil de gestionar, de fer, doncs que pugueu alçar l'ordinador, si teniu un portàtil, o si no és portàtil, igualment, que el pugueu alçar amb alguna caixa o inclús, algun diccionari, i que d'aquesta manera la càmera estigui alçada d'ulls perquè tinguem aquesta mena d'igualtat i que se'ns vegi d'aquesta manera i no que o bé jo us estic mirant cap a baix, vosaltres esteu en posició inferior, o us estic mirant cap amunt, que a més també es veu, no sé, part del cos que tampoc és necessari veure i que no està afegint informació al que nosaltres estem dient. Molt important que dins del quadre es vegi el meu gest, també, que entri el gest. És importantíssim veure el gest de la persona. En fem molt, en fem poc, però en fem. Després parlarem del gest amb una mica més de profunditat, però és molt important que a l'hora de preparar la vostra sessió que pugueu abans veure quin és el vostre quadre i preparar tot això molt bé. Però que les vostres mans entrin a dins del quadre. Que no sigui que no us sorprengui el fet de connectar-vos i dir ostres, hola, doncs ara no se'n veu, o ostres, i que també, sobretot el tema del micròfon, que tot això ho tingueu molt i molt present a l'hora de fer la vostra formació. Però, esclar, estem en aquest punt en què necessitem saber més eines que intervenen en aquesta comunicació virtual. I, senyores i senyors, nois, noies, formadores i formadors, la gran eina que tenim, la gran eina que portem amb nosaltres i que ens ajudarà sempre, o que anirà en contra nostra si no la tenim, com li passa a algú avui, és la veu. Amb la veu és amb el que és el nostre instrument. Tenim aquesta sort que la portem incorporada i que és el nostre instrument. I aquest instrument ens ajudarà moltíssim en tot tipus de comunicació. Ens ajudarà, bé, és la manera amb la que ens comuniquem i no només, com us deia, amb el gest i amb tot el cos, però amb la veu estem fent que les persones que estan davant nostre els estem dient «Iuhu! Ara m'has d'escoltar, que ve una cosa molt important. Ei, per si no ho sabies, et recordo la informació que he dit, per si en algun moment t'has despistat, perquè sé que en algun moment et despistaràs i és normal. I ja estic donant per fet que et despistaràs en algun moment. Ai, que bé, doncs em treu una mica de pes de sobre, això. Per tant, com a formadors i formadores, hem de tenir això molt present, que la gent, que tots vosaltres, que jo, quan estem participant d'alguna cosa, no estem atenent
amb els 10.000 sentits alhora i fixant-nos en cada gest que fa la persona que està allà. Per sort, no. Per tant, això ho hem de tenir molt en compte perquè hi haurà determinats moments en què, pam, hem de fer un contrast, pam, hem de fer un canvi, perquè el nostre cervell no tolera la monotonia. Si el cervell no tolera la monotonia, ho diuen molts estudis fets amb nadons acabats de néixer, doncs escolta'm, no anem a fer les coses monòtones. I què passa amb la nostra veu? Doncs fixeu-vos, ens diuen que hi ha característiques, paràmetres de la veu, com són, per exemple, la intensitat, el volum de la nostra veu, la velocitat amb la que parlem o amb la que cantem i el to. Anem a veure la intensitat, anem a veure el volum. I què passa amb aquest volum? Doncs que en determinats moments m'interessarà que el meu volum sigui més alt per engrescar la gent, per donar un ritme optimista, d'alegria. Senyores i senyors, amb tots vosaltres, Michael Jackson! I tenim un to, tenim un volum, alt, d'acord? Però si jo ara puc començar a gestionar que l'atmosfera que vull crear aquí per dir-vos una cosa important, potser més íntima, necessita d'un volum més baix. I totes vosaltres entendreu que jo faci servir aquest volum més baix. Anem a veure aquest text. Si el llegeixo de manera neutra, mai no entendré per què no hi vas anar. Per què no hi vas anar? Com vas ser capaç? Clar que algú pensarà que m'ho mereixia. Mentida, jo mai no ho hagués fet. No m'hauries d'haver traït així. Molt bé, ok, vale, perfecte. Però ara anem a veure, amb aquesta petita llegenda que hi ha aquí, anem a veure com ho podem fer. Aquí ens diu que hi ha aquestes diferents intensitats i, per tant, fixem-nos que l'alta és la vermella i la baixa és la blanca. Mai no entendré per què no hi vas anar. Per què no hi vas anar? Com vas ser capaç? Clar, que algú pensarà que m'ho mereixia. Mentida! Jo mai no ho hagués fet. No m'hauries d'haver traït així. Per tant, aquí el que estem veient amb la intensitat, amb unes frases tan banals com aquestes que hi ha aquí, és que del format neutre al format 2, que acabem de llegir ara, veiem que hi ha moltíssimes més intencions, moltíssimes més expressions de ràbia, de com penso, de tot. Per què? Perquè estic jugant amb aquestes intensitats. I això fa que m'estic allunyant de la monotonia famosa. Anem a veure què passa amb el ritme, amb la velocitat. Aquest a mi m'agrada molt. M'agrada molt la velocitat. Jugar amb la velocitat m'agrada molt. Amb neutre. Uau, quina passada. Mira que havia vist paisatges al voltant de casa i fora d'aquí. Però quan he vist aquestes muntanyes m'han semblat impressionants. Fantàstic. Molt bé. Velocitat, més ràpida, més lenta. I aquí juguem una altra vegada amb aquest codi. No us havia dit que després us passaré un document amb la presentació en format més extens, així que ho sapigueu només. Molt bé, aquí, quan diu velocitat lenta, no vull dir que aquests guions que veieu aquí vulgui dir lenta. No, Ara ho veureu. Molt bé, velocitat lenta, mitjana, ràpida. Doncs som-hi. Uau! Quina passada! Sí, veieu que quina passada! I ara ràpid. Mira que havia vist paisatges al voltant de casa i fora d'aquí, però quan he vist aquestes muntanyes m'han semblat impressionants. Evidentment aquí ho estic exagerant, però perquè veiem les diferències. Fixeu-vos que aquí el que estic fent amb la velocitat és, d'alguna manera, agafar un cartellet i dir atenció, que aquí m'estic parant, que aquí és molt important. Quan estic dient quina passada, fixeu-vos que hi ha aquí un gran èmfasi i aquest gran èmfasi va acompanyat del senyor silenci o de la senyora pausa, com li vulgueu dir. I el silenci i l'èmfasi van del bracet sempre, van del bracet. Com us deia abans, senyores i senyors, pausa. Amb tots vosaltres, pausa, Michael Jackson. I patapam, entra la persona.
És molt diferent que jo ho digui així o que digui senyores i senyores, amb tots vosaltres Michael Jackson. Ostres, no hi ha ni misteri, no estic jugant ni amb la sorpresa, ni a veure què passarà, oi? Ostres, és molt diferent. Per què? Perquè l'èmfasi i el silenci els agrada anar junts, es necessiten, d'acord? És com si d'alguna manera, encenguéssim la llum de neó i ara veiem que sí, que posa bar i ja hi podem anar cap allà. De tota aquella foscor que hi havia, s'encén el llum i per tant jo puc veure allò que hi ha allà. Sí? Això és molt important. Necessitem aquests èmfasis, necessitem aquests trencaments que quan hi ha aquella informació més important del nostre missatge, que sapiguem que desfem aquella possible monotonia o aquell ritme més o menys normal, el desfem perquè estem anant allà on realment ens interessa anar. I fixeu-vos que el meu gest també està aquí, d'acord? El gest i aquests èmfasis van molt lligats també, van molt, molt lligats. Molt bé, vist això, anem al to. Que nosaltres parlem, cadascú té la seva tessitura més habitual, però això no vol dir que quan em sorprenc doncs no em surti un to més agut o quan estic realment preocupada doncs me'n vaig amb un to més greu, per exemple. Per tant, tots nosaltres tenim moltíssims tons, però tendim a agafar-ne uns més habituals. Molt bé, tenim aquesta frase tan senzilla i ara m'agradaria que ens imaginéssim una situació. La nostra veïna del quart, amb qui tenim bastanta relació, és una senyora gran, es diu Enriqueta, i l'Enriqueta sabem, ja portem molts anys aquí tots vivint, ja ens coneixem una mica, sabem que ha guanyat un premi i que està contentíssima. Molt bé, doncs ara, abans hem anat a picar-li la porta, però no hi era, ara sabem que ja hi és, ara l'anem a saludar per felicitar-li aquest premi. I l'únic que li direm, l'únic que direm nosaltres ara, serà aquest hola, com estàs? D'acord? Per tant, com que teniu els micròfons tancats, cadascú, quan jo digui 3, dirà aquesta frase pensant en la senyora del quart que ha guanyat un premi i que estem molt contentes de felicitar-li. Doncs som-hi. Quan digui 3, li diem això. 1, 2, 3. Hola, ¿cómo estás? Hola, ¿cómo estás? Hola, ¿cómo estás? Molt bé. Hi havia gent amb el micròfon encès, per tant he pogut sentir algun hola, com estàs? Molt bé. Ara, quedeu-vos amb el que heu fet, amb què heu fet servir. Penseu, retingueu un moment, perquè ara posem una altra situació. I aquesta situació és que la mateixa senyora Enriqueta no ha tingut avui tan bon dia. De fet, se li ha mort el gos. D'acord? Sabem que estava enamoradíssima del seu gos, que sempre sortien a passejar i que això li fa moltíssima pena. Per tant, ara anirem a donar-li el condol. Sí? Li direm la mateixa frase que hem dit abans. Per tant, ara, amb aquesta situació, quan digui 3, direm exactament aquesta frase. Doncs, atenció, a la 1, a les 2 i a les 3. Hola. Hola, ¿cómo estás? Hola, ¿cómo estás? Hola. D'acord, perfecte. Moltes gràcies per participar. Vale. Algú de vosaltres li agradaria encendre un moment el micròfon i explicar quines diferències ha vist entre les dues maneres de dir-ho? Què ha intervingut? Què ha passat? Quines diferències ha vist? Bueno, et canvia també l'expressió de la cara, no? Quan utilitzes un to o un altre. Molt bé. Ha canviat l'expressió de la cara. Això us ho puc dir jo, que us estava mirant, no totes, però a les que podia veure-us. Què més ha canviat? El to. El to. Com era el to en cadascun? Home, el primer és molt alegre, no? D'alegria, no? Ei, hola, com estàs? I en canvi el segon era un to trist, veu trista, ensupida. Ha canviat la velocitat també. Molt bé. Per tant, fixeu-vos, Cristina, que el que deies tu de l'alegria i d'aquest to més recollit, més trist, estaria aquí, a veure si esteu d'acord, el primer seria més agut, hem anat tots més a l'agut,
i, evidentment, amb les variacions pertinents per cada veu, i en el segon ens hem anat a un to una mica més greu. Algunes de vosaltres, inclús, us heu atensat cap endavant, tot i que no hi havia la persona allà, perquè això és una gran mostra de l'empatia quan estem en moments on compartim tristesa, on compartim intimitat, on el tacte és gairebé, ens anem a tocar a la persona, gairebé. O a vegades fem inclús com que anem a tocar, sense tocar, però que acompanyem amb la mà. Per tant, això és importantíssim que en siguem encara més conscients quan estem parlant i estem en una formació o estem fent una classe, perquè en funció del que jo estic volent dir, allò, el to, el ritme i ara veureu el que ve ara, i les pauses i el silenci, també és molt important que ho puguem gestionar i que siguem més conscients d'aquesta gestió. No vull dir que sigui preparat, ni molt menys, però que siguem conscients que tot això forma part de com nosaltres estem parlant i ens estem interessant per l'altre i estem estem creant aquests moments en què volem que passin coses, unes coses determinades. Ara volem parlar de nosaltres. Doncs no començaré dient vinga, va, ara cadascú parlar de si mateix, de les pors que té i de com ho enfronta cada dia. Doncs no sé si m'estàs convidant gaire d'aquesta manera. Això hem de ser molt capaços de veure com és que la gent no respon. Com és que quan dic, vinga, participem, la gent no em respon? Doncs potser perquè no estem creant aquest moment, creant aquest possible vincle amb les persones que tenim davant, que no les coneixem, a partir de com nosaltres ens estem fent servir la veu i tots aquests paràmetres que veiem. La importància de les pauses, com us deia abans, lligades amb l'èmfasi, però també les pauses que necessitem perquè la gent pensi, perquè la gent reflexioni sobre allò que estem dient. Per això també és important abaixar la velocitat, perquè hi ha moments, com estic fent ara, en què necessitem aminorar la velocitat per reflexionar, per donar-li el coco i dir per què estem parlant d'això? Per què és important la pausa? Això no ho veiem a la televisió, no volen que pensem. Per tant, en un discurs polític, va tot. Fixeu-vos també en els gestos, no? Són tots molt perquè volen que el missatge, arribi, tu te'l mengis i ja està. Però nosaltres, quan estem educant, no volem això. Volem justament crear aquestes pauses perquè després de la pausa puc canviar de ritme. Després de la pausa puc fer un contrast. Això és molt important. Amb la pausa també hi ha, importantíssim, el gest, que us he posat uns estudis perquè els podeu llegir si us interessa. La gestualitat és increïblement potent. Evidentment, no estem obligant a la gent a que gesticuli, però sí que hi ha vegades que hi ha tipus de gest que ens ajuden molt a endreçar la informació i a fer-la molt visual quan no ho és, o fer-la tangible quan és molt abstracta. Està molt comprovat, per exemple, en matemàtiques, en ciències, que si jo allò que és abstracte, un concepte abstracte, el situo en l'espai, amb el gest, serà molt més fàcil que la persona que està mirant, que el públic que està mirant i escoltant allò, ho pugui retenir, ho pugui entendre i ho pugui després explicar i relacionar amb d'altres conceptes. Per tant, potser jo faig molt així perquè em surt aquest gest que és un gest que no representa res de la realitat, però potser, si no soc de gesticular gaire, potser sí que m'interessa que per persones que potser estan una mica perdudes, fer un... Per tant, fins aquí. De què hem parlat? De la importància d'il·luminar bé l'espai, de com ens comuniquem amb la mirada i amb el gest, i estic fent aquí l'1, el 2 i el 3, o estic situant els conceptes aquí a l'espai. Per tant, això ens ajuda moltíssim a fer més concret allò que és abstracte. Hi ha molts tipus de gest. Com us deia, hi ha els gestos, que són aquests gestos que hem determinat, els icònics, això està molt bé, o anem a menjar, però després hi ha aquests gestos que acompanyen i emfasitzen allò que estic dient, i després
el gest no només emfasitza, no només està clarificant informació que dic verbalment, sinó que també n'afegeix de nova. Perquè puc dir, sí, portava un barret, o puc dir, sí, portava un barret. I, evidentment, m'ajudo d'altres aspectes de la veu, però el gest està aclarint i afegint més informació. D'acord? Fantàstic! Molt bé. Doncs això ja us deixaré aquests articles perquè qui li interessi ho pugui fer. Llavors, aquí, què és molt important? Que tinguem superclar quin és el nostre objectiu amb aquella sessió que farem. Què és allò que volem que les persones tinguin molt clar quan surtin de la sessió. També, de què els volem impregnar? Volem que surtin animats i animades perquè això que els estem explicant és fàcil, ho poden fer, si ho treballen, ho poden aconseguir. Volem que es preocupin, volem que s'interessin d'una altra manera. Quina és l'actitud també que volem impregnar a les persones que estan aquí davant? Per què ho dic això? Doncs perquè en funció d'això, en funció del meu objectiu i de com vull que surtin de la sessió o de la sala, això farà que jo també ho comuniqui d'una manera o d'una altra. D'acord? Per tant, aquí he de decidir quin és el meu objectiu, què és allò que vull comunicar, per tant, amb quina actitud vinc jo, d'acord? I com vull que se sentin les persones que estan allà davant. És molt important que la nostra actitud sigui el més proactiva possible, i més en un espai virtual com el que tenim aquí. Per què? Perquè hi ha 1000 distraccions possibles, perquè hi ha 1050 coses en les que pensar. I, per tant, quan més proactiva sigui la meva actitud, quan més ganes tingui d'explicar i de fomentar que la gent participi, etc., doncs més aconseguiré que s'engresquin les persones. D'acord? Important també que puguem tenir el joc una mica més aquí, que puguem tenir el joc com una cosa que ens agrada també als adults, que els adults també ens engresquem quan es pot jugar, quan hem d'endevinar, Per què? Perquè això també estimula altres parts del nostre cervell que no són les racionals merament i les que ens porten a allò tradicional, aquella manera tradicional d'aprendre. Vaig un altre cop a la presentació, un moment. Per tant, la idea és que puguem jugar més. I no vull dir que sigui un joc que sigui, ostres, ho he de fer amb tecnologies, que vinga, a veure si ens inventem un joc. No, no. Pot ser amb uns daus, pot ser amb unes cartes, i que això pugui generar que vulguem saber més, que vulguem trobar la manera d'aprendre d'una forma diferent. Podem fer això, sí, això ja és més complicat, però podem adaptar jocs de taula a partir de continguts o d'objectius que tinguem en aquella sessió. Podem habilitar els famosos concursos, qüestionaris, que ara us ensenyaré algunes aplicacions. Podem fer també videotutorials, jocs de rol, moltíssimes coses amb el joc que estimulin la creativitat i que facin que la nostra sessió sigui més entretinguda, més rica i que sigui aprenentatge, però per què no? Per què no ho podem fer divertint-nos? Per què no ho podem fer amb humor, rient? Per què no? D'acord? Aquí també us poso un parell de llibres interessants on parla justament d'això, de com el joc, de com la gamificació famosa, la ludificació, ajuden també a que la nostra manera de situar-nos en uns conceptes, situar-nos en una lliçó o en un tema, sigui molt diferent. I a més, que aprenem altres valors. Molt bé. M'agradaria anar ràpidament
perquè tinc molt poc temps, anar ràpidament al que és el suport visual, més que res perquè a vegades el tenim formulat d'una manera que ens anem a coses com aquesta. I el suport visual, justament el que ens diu és que és un suport, ens ajuda a. Per tant, això, per exemple, ho he tret d'internet, d'una diapositiva que ja existia, i fixeu-vos aquí que no sabem on mirar, cadascú estarà mirant o intentant llegir, intentant esbrinar què posa en aquest gràfic, quin text hi ha, i el que us convido a fer amb els nostres suports visuals en general és que siguin molt nets, que convidin a pensar, que convidin a jugar també, i que, per tant, ens anem de coses com aquesta o com aquestes, que semblen trasllats d'un llibre de text a una diapositiva, i ens anem a fer volar més la imaginació, a ser més creatius, creatives, a començar un tema de manera que les persones que estan allà vulguin saber més, es facin preguntes, com deia abans, els generem altres maneres de pensar i de fomentar aquest pensament lateral, que és el que realment és molt important que el fomentem, el de la creativitat i el de fer-se preguntes i no el de creure's tota la informació que hi ha. Per tant, quan més netes siguin els suports visuals, més atenció posem en allò que estem fent en aquell moment i, per tant, jo, que sóc la transmissora en aquell cas, en aquell moment, de la informació, que pugui ser verdaderament un pont entre allò que jo estic dient, entre les persones que estan aprenent allò i amb el suport visual del qual m'estic ajudant. Perquè, si no, quan hi ha tot aquest bombardeig d'informació, és molt difícil que puguem aprendre i que, sobretot, que tinguem ganes d'aprendre. Per tant, que també puguem fer-nos preguntes de realment necessito un suport visual i si el necessito, si realment crec que sí, doncs fer-me preguntes de com el puc millorar i de en quins moments poso el suport visual. D'acord? Que puguem anar a coses molt més breus. Per què? Perquè estic jo aquí per explicar i per després entre nosaltres saber que és un art urbà i que aquí desenvoluparem tota la informació. D'acord? Què és recomanable? Doncs, com el que després us enviaré jo, que us pugui enviar un document que sigui, a partir d'aquest, més desenvolupat perquè quan estigueu sols a casa no necessiteu, la persona que ara sóc jo, que està fent aquí de pont entre la informació que hi ha i entre vosaltres i que, per tant, sigueu independents per anar a buscar aquells articles i anar a buscar aquella informació que necessiteu. Me'n vaig ara cap a un altre lloc. Sí que em vull aturar aquí, per exemple. Imagineu que estem amb el tema, per exemple, de les fraccions, que volem encetar un tema que bé, les fraccions en matemàtiques. Doncs de quina manera podem fer que els nois i noies tinguin més interès si poso una imatge com aquesta, per exemple, i els poso la següent situació. Hi ha 4 amics que a tots els encanten els dolços, volen partir-se tots aquests 6 dònuts, per tant, anem a veure com ho farien. I que aquí, abans que jo hagi explicat les fraccions, que ells i elles ja puguin endevinar que hauran de tallar amb tants trossos cada dònut perquè se'ls puguin menjar entre tots. I aquí ja estem fomentant que entenguin que per això necessitem les fraccions. Aquí volia anar. Altres coses que necessitem? La narració, el famós storytelling. Aquesta foto ara, per exemple, és meva, de quan jo era petita, em va agradar perquè sembla que ja estigui parlant. Doncs com a partir d'una fotografia, en aquest cas, o com a partir d'una experiència pròpia, me'n puc anar a explicar algun aspecte que crec que és important per la meva formació i que el que estarà fent és activar emocions, activar records, activar una imaginació, activar una empatia que quan estem explicant fets d'una manera punt per punt i que cada punt amb l'altre no té una relació, doncs està estudiat també que quan aprenem a través de la narració i quan aprenem a través d'aquests punts que no tenen sentit o que no tenen una relació entre ells, l'aprenentatge
és molt més baix en el segon cas. Sí? Per tant, no vull dir que la narració sigui sempre personal, sinó que puguem anar a connectar aquells fets, a trobar aquell fil conductor que a través d'una història, a través de la narració, sigui una història personal o no, pugui arribar a generar aquestes sensacions, imaginació, pensaments de la gent que tenim davant. A mi, ara això ja us ho explicaré el document més bé, però m'agradaria anar aquí, a l'objecte, la importància dels objectes. I arribats en aquest punt, m'agradaria, veus, i aquí ja, com que vaig a parlar d'un tema personal, estic començant a jugar amb la veu, perquè l'objecte el tinc aquí, perquè l'objecte és físic i perquè a mi aquest objecte em porta molts records. I ara m'agradaria ensenyar-vos aquest objecte. I ara com el presentaré? Ho he fet amb silenci, d'acord? Com dèiem abans, amb les diapositives, que no hi hagi grans històries de text, ni imatge gràfic, quan estic presentant un objecte, tampoc. Quan estic presentant una imatge, una fotografia, deixem que també hi hagi silenci, que no hi hagi massa informació a la vegada que ens ve de diferents canals. Per tant, aquest era l'incís que feia. Alguns de vosaltres veureu un pallasso que, mira, que li falta un peu i que li falta cabell. Però el que jo veig aquí és aquell Nadal que me'n vaig anar a Grècia i que aquella nena que no tenia res em va regalar l'única joguina que ella va tenir aquell dia de Nadal. I per què? Doncs mira, perquè ens vam fer amigues. I patapim, patapam. Què fa això? Doncs que a través d'un objecte físic i de l'explicació i de la meva relació amb aquest objecte estic generant una història i a més estic generant un vincle amb vosaltres, perquè això a vosaltres us està provocant coses, us està fent-vos fer preguntes, us està portant un record que potser no té res a veure però que us hi ha connectat. Per tant, els objectes, ja sigui en història personal o a través de la metàfora, de com aquest objecte pot ser la metàfora de com ens divertim, del meu passat amb joguines de fusta, jo què sé. Doncs que a través d'un objecte pugui ser la metàfora, pugui ser la història, pugui ser aquell motor que ens porti a parlar d'altres coses i que hagi generat així un vincle, una manera de connectar-nos amb la matèria. Sí? Bé? Sí? Perfecte. Molt bé. Deixeu-me mirar. Molt bé. Us porto ara, m'agradaria ensenyar-vos a nivell digital aplicacions que a mi m'agraden, que trobo que són útils i que són xules i us en posaré algunes més, però a veure, potser no les coneixeu i ja estarà bé que les pugui ensenyar. Mireu, aquesta és una aplicació que trobo que és molt útil perquè la podem fer servir, es diu Sutori. Aquesta imatge l'he escollit, tot això ho he posat jo. Fixeu-vos que a grans trets això és una línia, com si fos una línia al temps, si voleu. Aquí veieu aquest signe més que apareix i aquí és perquè, evidentment, jo hi afegeixi el que vulgui. Una imatge, un vídeo, un àudio, un qüestionari amb opcions múltiples, un fòrum, bibliografia, el que vulgui, que a més sigui tan fàcil com que li pugui canviar els colors, que pugui afegir text, que la gent després pugui comentar, perquè si us fixeu aquí tinc el botó de compartir i llavors a través de, com el Kahoot, a través d'un enllaç, doncs vosaltres aquí podríeu començar a comentar aquesta frase, d'acord? Què m'interessa? Bé, us faig una visita així perquè veieu una mica el look que té. M'agrada molt una cosa, que és que quan vulguem posar una foto, per exemple, espera, vaig a fer una de nova, quan volem posar una foto, per defecte ja hi ha una base d'imatges que ja la coneixia, m'agrada molt,
que és aquesta Landsplash. Per què? Perquè són fotografies de molt bona qualitat, molt boniques, que estan lliures de drets, que podem, evidentment, citar a l'autor o autora de la fotografia, que hi ha moltíssims temes, i que fan que la nostra presentació, que les imatges que hi posem, doncs, siguin boniques també. A mi, jo reivindico també que, ja que ens hi posem, doncs, que quedi bonic i que quedi apetitós de voler-ho aprendre, de voler saber-ne més. Val? Això també, fixeu-vos que aquí aquestes fletxes és per fer gran el tema. Bé, ara m'ha sortit aquí en gran, o si no, el podem fer en petit i queda reduït. D'acord? Quina cosa també bona té? Doncs que això, aquest tutorial, el puc fer servir com a presentació. D'acord? I que ara el tinc com a presentació i vaig clicant d'això i em va sortint allò que veieu en petitó com a diapositiva. Aquest em feia gràcia d'ensenyar-vos-el. Vosaltres em consta que treballeu bastant amb el Jamboard, no? Un altre que s'hi assembla és... Espera, que ara... És aquest d'aquí, el... Sí, jo us enviaré el document. Li enviaré a la Marina i ella us el farà arribar, el document de la sessió, vull dir. Després, un altre que m'agrada a mi... Perdona, Io, no volia dir això al xat. Volia preguntar si quan tu utilitzes el Sutori, tu envies un enllaç en aquell moment a la gent que està a la vídeo. O sigui, com el gestiones quan estàs amb... Sí, exacte. Sí, ara t'ho ensenyo. Deixa'm mirar on el tinc. Sí, tu tens un... Com se diu? A veure, que estic amb la presentació. Ara. Doncs sí, aquí faries share i llavors aquí o bé podries, imagina't que som un equip tu i jo i jo he començat a fer-ho i llavors ara vull que tu afegeixis informació, doncs posaria aquí el teu correu electrònic, per exemple, i si ja el vull compartir perquè el tenim, doncs fixeu-vos, el puc fer servir en tots aquests formats. Aquí tinc l'enllaç, que el puc copiar, que el puc insertar en un correu electrònic, com vulgueu. Per tant, és super senzill de fer servir. Un que també és molt senzill de fer servir, que és bastant similar, és aquest d'aquí, que es diu el Wakelet, no sé si us sona. Aquí, deixeu-me veure, aquí. Que seria bastant similar en el sentit que podem fer tot això, ho podem començar a escriure entre totes, ho puc escriure jo i després us ho comparteixo, i llavors a partir d'aquí podem anar, aquí he posat uns enllaços, doncs aniríem directament a veure el Flipgrid, aquí us he escrit jo el comentari de què és aquesta aplicació, i bé, ens funcionaria d'una forma similar. Llavors, idea, ostres, mira, doncs tipus el Padlet, no? També m'agradaria fer grups petits i que cadascú posi l'aplicació que més li agrada o per què la fa servir quan fa una presentació o quan fa una sessió. Doncs cadascú va posant la seva i llavors es va construint, són aquests murs, d'alguna manera, o pissarres col·laboratives. Un altre que també és molt adient per tot això, és aquest d'aquí. Aquest d'aquí, que potser ja el coneixeu. Bé, tots entenc que algú de vosaltres el coneix, o més, això ja va a gustos i amb experiències, Però aquest és el mural.co, i aquí pots fer servir milions de tipus de mural, d'acord? La idea seria com els famosos pòstits que fèiem servir a les sessions presencials en què algú diu, doncs jo milloraria això, a mi m'agrada tal, pel futur m'imagino, i els pòstits són de colors, doncs seria el mateix, no? Llavors aquí, ara no entraré perquè és un món que hauríeu d'investigar,
però la idea és que puc fer, imagineu-vos que faig columnes, 3 columnes, i llavors cadascú de vosaltres amb el codi, igual que abans, entra i fixeu-vos com ens estan ensenyant aquí. La Celeste diu m'ha agradat moltíssim, el Pol diu jo milloraria això i el Sebastià no sé què. Llavors, a temps real estem veient la gent què va posant. Seria el mateix que el Padlet, que també ja, si no el coneixeu ja el veureu al document, però amb aquest format de pòst-it que també és molt visual i que també ens porta als records d'abans. Després, n'hi ha, a veure com anem de temps. Després, hi ha aquest d'aquí, que trobo que també és interessant de saber. On estàs? Aquesta lliçó no l'he feta jo, però perquè veieu una mica de què va. El Quizlet, si no el coneixeu, en aquest cas i aquí, aquests requadres que veieu són unes frases fetes. Quan jo clico aquí, veig el significat de la frase feta, llavors vaig passant són aquestes flashcards que es diuen en anglès, aquestes fitxes, on tinc la frase i darrere tinc el significat. Quina és la gràcia d'això? Ara vaig passant aquí, en dansa, clico aquí i em diu el significat. D'acord? S'ha fet alguna cosa. La idea és que aquí després puc, això està en castellà, però puc provar o puc fer que la gent jugui en directe, com si fos un Kahoot, d'acord? I, evidentment, les lliçons les pot crear el professor, i llavors aquí es pot jugar al mateix temps, un grup de persones, i després també, si jo estic estudiant català i vull anar provant a veure si em sé les frases, doncs aquí aniria a provar, no us ho ensenyo perquè carrega molt lent, però aniria a provar i llavors em faria com si fos un petit examen perquè jo vagi provant si ho sé o no ho sé. Però penso que també és interessant de saber. Evidentment, hi ha 800.000, ja ho sabeu, d'aplicacions d'aquests estils. El que sempre m'agrada dir a mi és que la tecnologia està molt bé i és necessària i bla, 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 però que ni cadascú de nosaltres ha de ser ni de convertir en el gran expert o experta tecnològica, que això deixi de crear-nos aquesta sensació de culpa a vegades de que clar, és que com no tinc prou eines no soc prou divertit, les meves classes les meves sessions no són prou distretes, no són prou tal, no són prou qual. Mira, escolta, jo amb unes cartes vaig a tot arreu, entens? És el que us deia abans, a partir de l'objectiu, a partir de què voldrem treballar a la sessió, doncs dir, avui jugo amb això de les cartes? Doncs no, mira, avui no, avui faré servir el Sutori o faré un Kahoot que ja el coneixen i que tothom el coneix, però que no deixa de que ens diverteix. I que anem a buscar aquelles eines que realment pensem que ens faran un servei en l'aprenentatge, que faran un servei a les persones que estan allà aprenent això i que també que puguem acompanyar bé doncs això, que si hem dit, vinga, farem un fòrum i tothom escriu allà, vinga, que farem uns vídeos i tothom fa el vídeo i després queda allà, doncs després com gestiono jo com a facilitadora del curs, com a persona encarregada del curs, com gestiono jo totes aquestes respostes, tot aquest debat que s'ha creat. Per tant, que abans de decidir quina eina faré servir, que pugui imaginar-me també què és el que pot provocar això. I m'interessa o no m'interessa pels objectius d'aprenentatge que tinc. Que ens puguem fer totes aquestes preguntes. Per mi, sessions així virtuals de formació és que abans de dissenyar-les que ens puguem fer moltes preguntes. Per mi. És una de les grans coses que n'extrec jo del meu aprenentatge durant aquest temps. Què vull aconseguir, què vull que passi, què m'agradaria propiciar,
I això, que ja ens fèiem aquesta pregunta a nivell presencial, però aquí, amb tota aquesta eclosió d'eines, de tecnologia i de que qui em faci servir més és més guai, doncs primer que això és fals i després que hem d'operar molt amb aquestes eines, les hem de fer servir molt o prou com per estar segures de quin temps dura fer servir aquesta eina. Com ho faig? Però ho provo abans, ho provo amb gent de casa. La gent de casa meva estan una mica farts ja de mi. No, ara provem-ho amb el Meet, no, ara amb el Zoom, no, ara espera un moment, Bueno, escolta, doncs mira, és el que hi ha, no? És el que hi ha, dedicar-se a aquestes coses, que vas provant, no? I és necessari, perquè això vosaltres ja ho sabeu també, és necessari fer aquestes proves per veure si m'interessa o no fer-ho servir. Jo també faig bastanta reivindicació d'allò que és analògic. Com us he ensenyat l'objecte, com us ensenyo un altre objecte, sempre em preparo coses aquí, en aquesta taula em preparo coses, no sé, potser acabaré fent servir aquest cordill. No l'he fet servir, però potser em pot servir de metàfora per explicar alguna cosa. O si algú em fa una pregunta, potser puc acabar traient això, m'entens? Llavors, crec que és important tenir més coses físiques o no físiques, però que et puguin ajudar a explicar millor aspectes que a vegades no han quedat prou clars o que penses que poden aportar més claredat amb allò que estàs explicant i que s'està parlant. Bé,